teniente de la Guardia Civil. Mientras escucho las declaraciones del Jordi Sánchez, li he fet un viatge utilitzant aquest plànol. A la primera vegada que ens vam anar de vacances de Setmana Santa, el Paco, la Maricruz, l'Andreu i la Maica a Cadaqués, a casa de los señores Hans i la senyora. I després, l'any següent, que ens vam anar a Port Lligat. I després, he anat a més llocs de per aquí. Y de hecho concuerda con las imágenes de las 7 de la madrugada cuando llegan las grúas. Y desde luego, si tots aquests coneguessin tots aquests indrets i les seves gents, el que farien és donar-los a tots un premi. Es decir, la Guardia Civil no es que esté sitiada.